meu avi tenia un bigoti llarg i blanc i el sucaven cervesa tèbia en tavernes dels Jo, Alps. tot... Espera que gravaré l'emblema de la les colla. teves tietes baixen a banyar-se a una platja escenari de la segona Saludeu a la càmera. dona estrangera. La Marina està intentant buscar l'aigua de foc. L'aigua de foc és el qual, suposo, no? L'Òscar desesperat. Estila prunes i les deixa fermentar i en fires exsoviètiques ven licor de 80 graus. Al jardí la teva àvia vesteix quimono blanc mentre el sol vermell es pon entre les branques d'un bonsai. Dona estrangera, com em veuen els teus ulls. Dona estrangera, mentre ballem em mullen les